Montajes Pedro Castellano renueva su tienda ofreciendo un nuevo catálogo con grandes novedades, como las ventanas con rotura de puente térmico, toldos, mosquiteras y todo lo necesario para tu hogar. Solicita tu presupuesto gratuito. Ofrecemos financiación y los mejores precios de fábrica. Te esperamos en Vía del Esport número 43, Sant Andreu de la Barca. El Rugby Club Martorell segueix fent història aquesta temporada després de superar totes les eliminatòries del play-off i classificar-se per a la gran final de Lliga. Després d'una trajectòria impecable, a la fase regular, l'equip ha demostrat la seva força i determinació en cada partit decisiu, superant rivals amb joc col·lectiu i esperit de lluitar. Però ells tenen moltíssima il·lusió. Per el club és una fita que fa molt de temps que no assolíem, arribar a una final, encara que sigui la cinquena catalana. Els martorellencs han sabut aprofitar cada avantatge i superar els moments difícils amb una defensa sòlida i un atac efectiu. En les semifinals, després d'una gran victòria a casa, van saber gestionar el partit de tornada i, tot i perdre per un petit marge, el resultat global els ha donat el pas a la final. Bueno, doncs la veritat és que estem assolint els objectius que ens vam proposar al principi de la temporada, que crec que era una lluita que portaven ja d'uns quants anys i ara estem recollint aquests frutos, tot allò aquelles llavors que vam posar han crescut i estan aquí. El rugby, més que un esport, és una filosofia de vida per a l'entrenador Nelson Martín i per a tot l'equip. El rugby és el millor esport del món, això per descomptat. És un esport on els valors i... És que inclús m'arribo a emocionar una miqueta perquè a mi m'arriba molt. Els valors són la prioritat de tots els clubs que comencem amb això. La disciplina, el respecte, el treball en equip i la passió són els valors que defineixen aquest esport i que s'han convertit en la base de l'èxit del Rugby Club Martorell. La final es celebrarà el proper 12 d'abril a les 5 de la tarda i s'enfrontarà al RC Alt Empordà.